Bé, molt bona tarda a tothom que em esteu veient virtualment. És una conferència d'avui, una continuació de la que vaig fer fa unes quantes setmanes, que explicava la relació de Prim i Reus del seu naixement fins al 1914. En aquest cas continuo des del 14 fins més o menys l'actualitat, no? La primera imatge que us ensenyo, a part del títol de la conferència, doncs veureu que hi ha reproduïda una targeta del Reus Transport que es va fer motiu del bicentenari del naixement del Prim, en el qual surt evidentment un retrat del personatge. Per tant, és un personatge que surt en moltes coses de ciutat, que qualsevol element poses el Prim i ja de seguida te ve al cap el nom de Reus i al revés, no? Per tant, doncs això, aquí vaig acabar la conferència anterior amb la inauguració de la casa natal que havia nascut el general Prim a la plaça del Mercadal, on actualment hi ha el Gaudí Centre. Doncs allí hi ha l'acte d'aquesta inauguració de la placa que es va col·locar a la casa natal, a la façana de la casa natal, al balcó del primer pis, i doncs amb un seguit d'autoritats que van participar, la banda municipal i els reusencs que hi van anar i que s'hi van afegir amb aquest acte commemoratiu. L'any següent, l'any 1915, el Centre de Lectura de Reus va començar a fer una galeria de reusencs il·lustres. La primera galeria que es va inaugurar el 1915, el 27 de novembre del 1915, doncs va consistir en posar aquests fills il·lustres. Van començar pel Marià Fortuny, tot juntament amb el Joaquim Maria Bartrina, el doctor Pere Mata i, evidentment, el general Prim també, com aquesta galeria. Van fer aquest opuscle en el qual va haver tot un seguit d'actes, va fer també música al final, i va haver una conferència feta pel senyor Ballbé Llevat, que va fer un resum biogràfic del general Prim amb motiu d'aquesta inauguració d'aquesta primera galeria de reusencs il·lustres, que després donarà pas a la galeria de fills il·lustres i adoptius de la ciutat, que està, com sabeu, al Palau Municipal. En aquesta galeria, segurament, el quadre que va penjar és aquest retrat de Prim vestit civilment, sense uniforme, que està pintat pel pintor Pau Olivella Vidal l'any 1904, i que procedeix de literatura, i que durant l'època de la República, l'època de la fundació del museu, l'època de la Guerra Civil, va passar a formar part del fons del Museu de Reus, en el qual encara es conserva aquest retrat del general Prim, que sabeu, avui en dia al Palau Municipal hi ha un altre retrat, un altre fet per un altre pintor, molt més gros i molt més destacable. Aquest és el retrat del general Prim, més vist com a polític, diguem-ne, que no pas com a general. Com sabeu, també la importància del general Prim com a polític va ser molt destacable, i per tant, com a primer cap de govern de l'Estat català, també havia de reconèixer aquesta figura del general Prim també com a estadista, com a persona, diguem-ne, liberal, d'important de la política del moment, que va, tot i ser monàrquic, va provocar la caiguda dels Borbons en aquell moment. En aquell moment va intentar portar un rei estranger, a l'Amadeu de Savoia, que no era una mala elecció, però que molta gent el que volia era realment una república, i finalment li va costar la vida portar aquest rei nou des de fora, des d'Itàlia. Li va costar la vida, va ser ferit molt greument a Madrid, i pocs dies després va morir el 30 de desembre de l'any 1970. Ara farà molt aviat 150 anys d'aquest traspàs. A la següent, com veieu, també abans ho hem dit que sortia a qualsevol lloc. El Banc de Reus, com sabeu, és un banc que es va fundar al segle XIX, que va tenir una vida bastant potent fins que l'any 31 va haver uns moviments, diguem-ne, importants des del punt de vista polític, i va enfonsar el banc. Però veieu que el 1921 el Banc de Reus fa una obligació per una mena de bitllet per valor de 500 pessetes amb una imatge del general Prim, que evidentment, com no podia ser altre, és habitual aquesta utilització del general Prim amb qualsevol element més o menys relacionat amb la ciutat.
Evidentment, quan des de fora de Reus se feia referència a la ciutat de Reus, doncs sempre sortien elements típics, no? Que veieu el Borinot, que és una revista d'humor barceloní, de l'any 24, en el qual, evidentment, a la portada hi ha la prioral, amb el campanar, i després a dins hi ha un dels articles que hi ha, evidentment, penseu que és una revista d'humor, ja parla una mica en plan de broma, però també seriosament, algú que firma amb el pseudònim Un Moment, que diu, per homes cèlebres, podríem dir, a Reus n'hi ha, diu, no ve de broma, ja ho diu aquí, diu, n'hi ha tants que no acabarien mai. I diu, per on comencem? No cal dir-ho pel general Prim. Comença Joan Prim i Prats, home de pit, home brau, home d'empenta, conqueridor, revolucionari, ídol del poble. Allò era un home, vaja. O sigui, veieu que realment des de Barcelona també es tenia aquesta referència. Surt, evidentment, l'arquitecte Gaudí, el doctor Jaume Peirí, el Pitor Fortuny, el Joaquim Maria Bartrina i altres, i fins i tot surt un reusenc dubtat, que sabeu que Domènec Montaner no va néixer a Reus, però va ser declarat fill adoptiu de la ciutat i per tant també surt en aquesta relació juntament amb els reusencs com el Duart Toda, Font d'Urbinat, Martí Folguera, etc. En canvi, a Reus hi havia altres persones que no estaven tan d'acord amb aquesta visió, diguem-ne, tan exaltada de la història del general Prim, i un d'ells era el Joaquim Santa Susagna, un escriptor molt destacable, molt relacionat amb el Centre de Lectura, va ser un dels redactors de la revista Centre de Lectura, i veieu que aquí, al febrer del 1926, a la revista del Centre de Lectura, publicant amb el pseudònim Jeroni Prat, un article que va donar molt de parlar en aquell moment, perquè fa referència, de manera crítica, a diversos fills il·lustres de la ciutat. Veieu que aquí el títol de l'article és El nostre gran tòpic local, és a dir, sí, tenim molts fills il·lustres, no? Perquè Reus té la ciutat que té el major relació de fills il·lustres per habitant de l'època, al segle XIX. I veieu que comença per dient això, que tot arreu hi ha casos que són diferents, i parla del general Prim. Diu, Prim és la figura on la crítica pot recolzar més. Gaudia d'una popularitat que ni els seus enemics més aferrissats es cantellaren. Però, en canvi, el critica i entra, diguem-ne, en detalls, diguem-ne, d'això, que diu, en posar la candidatura del príncep de Hohenzollern-Alton d'Espanya, dona la impressió d'haver caigut dins les malles subtils d'un diplomàtic habilíssim. I diu que el seu nom no ocupa cap lloc vistent a les planes de la història universal contemporània, tot i que és el personatge, potser, a part de Gaudí, el més conegut d'una manera universal, doncs que aconseguir que el critica de manera bastant fort, bastant crítica, i diu, mai no se'n trobà enfront un exèrcit regular i disciplinadament fort, ni mai no tingué el seu país seriosament en peu de guerra. Diu, el singular talent d'estratègia i d'organitzador feren més que altra cosa el nom de Napoleó com a guerrer admirable. Per tant, el compara amb Napoleó, diu que no arriba a la categoria, però és un article que va provocar també una gran polèmica, perquè no només va posar el Santa Susagna amb el Prim, sinó amb el Fortuny i amb altres fills il·lustres, una mica des del punt de vista molt crític, no satíric, sinó crític, diguem-ne, no hi ha per tant tants fills il·lustres. En canvi, com he dit, des de fora de Reus continuava fent, sempre que parlaven de Reus, sortia, com veieu aquí, la Vella d'Or era una publicació que sortia cada any, i que es feia números dedicats a diferents llocs de Catalunya, i veieu aquí la Vella d'Or a Reus, l'any 1930, i evidentment hi ha dins d'aquest fulletó, que és un fulletó que té uns quants textos i unes quantes fotografies, doncs surt evidentment la figura de Prim, destacadament, i hi ha una mica de la referència a les causes, als problemes que van provocar, o les circumstàncies que van provocar l'assassinat del general Prim. És un dels temes que surt aquí, evidentment, més relacionats amb aquest moment. Penseu que l'any 1930 feia 60 anys de la mort del general Prim. També en aquell any, 1930, amb aquesta mena de record dels 60 anys de la mort, es va fer una pel·lícula que es deia Prim, dirigida pel centenari José Bux, i que, evidentment, com veieu, es va presentar, es va passar aquí a Reus també, al Teatre Fortuny, en altres llocs s'ha pogut recuperar aquesta pel·lícula,
i hi ha algunes imatges fetes a Reus, a part del que seria la trama més aviat de cinematogràfica, amb extras i amb personatges que hi surten, doncs també hi ha algunes imatges filmades a Reus, que és curiosa aquesta cosa, d'aquesta superproducció sonora ja en aquest moment amb el cine sonor. En la República l'any 31, el Prim, evidentment, com que està situat en un lloc totalment estratègic de la ciutat, el monument al general Prim està en un lloc que sempre hi ha hagut qualsevol tipus de moviment polític, sempre hi ha hagut la plaça Prim com a element central, doncs també hi van col·locar, evidentment, unes banderes. Veu que van col·locar, li van posar lligades més o menys al braç i al sabre, la bandera catalana, republicana i comunista. Per tant, ja és un element de referència que veureu en altres llocs, a vegades de manera poc respectuosa, però a vegades també de manera simbòlica. L'estàtua del general Prim sempre ha estat una referència important per a la ciutat i per tant és un lloc emblemàtic i molt vistent per tal de poder col·locar qualsevol emblema. Bé, l'any 33 es va començar a formar el Museu de Reus, que es va inaugurar a l'abril del 34, i es va pensar que, evidentment, a part de les obres dels artistes de la ciutat i diferents personatges de la ciutat, s'havia de col·locar també una part de referència als fills il·lustres de la ciutat, concretament al general Prim. Llavors es van aconseguir alguns objectes de gent de Reus o de gent relacionada amb la ciutat que tenien algun objecte que havia sigut del general Prim, i finalment van aconseguir també contactar amb l'Ajuntament de Barcelona per tal d'aconseguir que la donació de diferents objectes que el general Prim havia deixat a Barcelona en vida, i es va fer aquest acte de lliurament d'aquests objectes. Veieu aquí, això està a l'Ajuntament, veieu al mig de sota el bust de la República, hi ha l'alcalde de Reus, en aquell moment l'Enric Cavaller, a la dreta hi ha el Joaquim Folch i Torres, que és el representant d'aquesta Junta de Museus de Barcelona, i al seu costat hi ha aquest senyor d'aquí, que és el Francesc Cavalló, que era el regidor de Cultura del moment, i un dels impulsors del museu. I al final, aquí al costat de tot, que marco aquí, hi ha el senyor... s'ha anat cap a darrere, això. Hi havia el Pere Rius, que és el conservador del museu, que va anar a buscar, que va fer la gestió de tal d'aconseguir les peces aquestes. Com he dit, es va fer una vitrina en la qual hi havia alguns d'aquests objectes que va donar la Junta de Museus de Barcelona, entre ells el ros aquest del general Prim, aquest ros d'aquí, i algunes altres peces, una pistoleta, aquesta pistoleta d'aquí petita, que ja estava al museu, que l'havia donat un personatge de Reus que havia tingut relació amb el Prim, i també el sabre, aquest sabre, que... Vaja. Aquest sabre, que és el que va donar el 1860 el general Prim a la ciutat. Quan va venir aquí va donar aquest sabre, doncs va fer aquesta vitrina col·locant aquests objectes. Com a cosa curiosa, aquesta petita pistola que hi ha al mig de la vitrina, durant l'època de la Guerra Civil hi va haver l'Institut Pere Mata. Sabeu que el doctor Vilaseca, que el director del museu, treballava a l'Institut Pere Mata, doncs veu que la va prendre el fill del president Companys, que estava allí, el Pere Mata, i la va prendre i va donar per desapareguda durant uns quants anys i es va recuperar fins a l'any 2000. I com a cosa que també veieu que aquest ros que veieu aquí dalt, el barret militar que hi ha a la part superior de la fotografia, estava ben conservat, perquè és el que va donar ell a Barcelona en aquell moment. Veieu aquí, en la fotografia, i veieu que com jo vaig publicar un llibre fa uns quants anys, l'any 2004, em recordo que és, doncs que vaig fer servir com a element simbòlic com havia quedat el ros del general Prim després d'un bombardeig feixista. Doncs aquest ros, la metralla del bombardeig el va fer malbé. Llavors la gent se pensa que quan ensenyem aquest ros a alguna exposició es pensa que això és de l'atemptat. No, va ser un atemptat però molts anys després, dels anys 36-37. Bé, durant la Guerra Civil, evidentment, a part dels bombardejos feixistes, tant de la versió italiana com després de l'Alemanya, doncs hi va haver també destrucció per la part, diguem, dels revolucionaris més exaltats, que els primers dies de la revolta, per tant, les notícies que donaven per la ràdio de la sublevació militar, doncs alguns d'ells van entrar a Misericòrdia, per exemple, van cremar la Misericòrdia, el retaule, etc., i també van entrar a la Prioral i van destruir algunes coses, algunes escultures, alguna petita part del retaule major, i també la pica baptismal en la qual havia estat batejada quan havia batejat el general Prim i molts altres fills il·lustres, evidentment tots, Gaudí, Fortuny, tots havien estat en aquesta pica, doncs va ser destruïda en aquest moment l'any 36.
Aquesta destrucció, diguem-ne, relacionada més o menys directament amb el Prim, en el cas de la pica on va ser batejat, a Barcelona va ser molt més espectacular. Veieu que aquí, el desembre del 1936, les Joventuts Llibertàries de Gràcia, anarquistes, doncs van anar al Parc de la Ciutadella i van enderrocar l'estàtua que hi havia dedicada al general Prim. Veieu aquí el dia gràfico del 20 de desembre, veieu que hi ha amb una pintada que diu FAI, Federació Anarquista Ibèrica, en un moment arribado por las Juventudes Libertàries de Gràcia. I veieu aquí al costat doncs, que hi veu que hi ha l'estàtua de bronze caiguda, la van estirar i la van fer caure. Diu, domingo por la mañana apareció derribada l'estàtua de Cuesta General Prim. Només queda el basament. Aquesta estàtua, aquí veieu un altre dibuix doncs, de quan ja havia caigut, i veieu doncs, és un dibuix que tenim al Museu de Reus, pintat pel pintor Joaquim Renart, en el qual es veu això, encara es veu també les pintades que hi ha, i l'escultura de bronze caiguda a baix a terra. Aquí veu que, evidentment, una peça de bronze buida per dins, doncs, quan va tocar terra es va trencar, veieu aquí el cap trencat, els braços, el cos, tots els elements. Aquesta estàtua de Barcelona era diferent de la de Reus. Aquí l'estàtua de Barcelona estava amb el seu barret i amb el ros a la mà, saludant, perquè recordava que el general Prim havia donat tot aquell terrenys que hi havia allí, en l'antiga Ciutadella, fet erigir per Felip V, a la ciutat, i havien recuperat aquest espai que sabeu doncs, en el qual hi ha actualment doncs, hi ha, entre altres coses, el Parlament de Catalunya. Aquí veieu la fotografia aquesta. Aquesta informació que va sortir, com he dit, a la premsa i es va donar molta difusió, era més o menys, diguem-ne, una cosa habitual a molts territoris del món, perquè això ho heu vist en altres coses, en altres indrets del món, que quan hi ha una revolució, doncs la gent es dedica a enderrocar escultures. Veieu que l'any 31 també a la República, també a Madrid, per exemple, van fer enderrocar diferents escultures. Fins i tot van intentar enderrocar la de Secibre, que em deia que la de Secibre no tenia cap mena de relació política, però va intentar també. Per tant, aquí poso del peu aquest gairebé en costum això d'enderrocar les estàtues. Aquí veieu com era l'estàtua, i finalment, l'any 1948, després de la guerra, doncs es va refer. No és exactament igual que havia fet l'escultor original, que és el mateix escultor que va fer l'estàtua que està aquí a la plaça Prim de Reus, però Frederic Marès més o menys la va imitar bastant, i com veieu doncs, té aquesta postura no guerrera o militar com aquí, amb el sabre al puny en l'aire, sinó que té una postura més aviat d'això, de sessió, d'amabilitat. Aquesta notícia d'informació d'enderrocat a Barcelona va crear també suposo que una mena d'intent també de fer un mateix a Reus, perquè clar, Prim, tot i que va derrocar els Borbons amb la figura d'Isabel II, era un general monàrquic i no era massa ben vist, això ho vaig explicar a la conferència anterior, pels republicans reusencs, i com sabeu va estar molts anys a fer-se el monument, més de 21 anys a fer-se el monument a Reus. Es veu que va haver alguns intents d'enderrocament de l'estàtua de Reus. No fa gaires dies va trucar un senyor, el Joan Latorre, explicant-me que el seu pare havia anat allí amb un grup d'estudiants que els havien fet anar allí a treure terra sota del monument, que ja es va haver algun conflicte amb algun partit polític que estava en contra de l'enderrocament, i finalment se va arribar a l'acord de retirar-li, simplement treure-li del puny el sabre, i va quedar amb el puny a l'aire, amb una salutació republicana, gairebé d'esquerres, poc relacionada amb la figura del general, però que va permetre salvar l'escultura. Aquí també, evidentment, durant la Guerra Civil, abans hem vist aquella emissió de 500 pessetes del Banc de Reus. Doncs aquí veieu que el 1937 l'Ajuntament, el Consell Municipal de Reus, republicà, doncs també fa una emissió de monedes, una emissió de bitllets en la qual surten, entre altres personatges, el general Prim, l'escultor Roig Soler, diferents personatges, on la de 50 cèntims està dedicada concretament al general Prim. Per tant, és una figura que sempre que hi ha alguna d'aquestes relacions importants de Reus amb qualsevol tema, sempre Prim en un lloc o altre. Aquí veieu aquesta recreació que van fer, quan van fer aquesta exposició fa uns quants anys al museu. Veieu aquí com recreem l'estàtua del Prim sense el sabre,
que va estar fins al dia 15 de gener, quan van entrar les tropes franquistes a Reus. Doncs el primer que van fer els carlistes va ser col·locar-li una gorra carlista, això ho expliquen les anècdotes de la història d'aquell moment, i tapar-li el puny amb una bandera espanyola, bandera monàrquica. De seguida l'Ajuntament de franquista li va col·locar una espasa al puny per refer una mica la que havia anteriorment. No era massa ben feta, estava desproporcionada, i finalment la van canviar per la que hi ha actual. Penseu que l'estàtua del Prim, tota la peça és original, de l'època que es va col·locar, però el sabre és d'una època més moderna. Aquí veieu que, doncs, evidentment, les tropes que van entrar aquí a Reus, alguns d'ells eren carlistes, i tot i que el general Prim és el màxim anticarlista del segle XIX, doncs li van col·locar una gorra carlista que, doncs, evidentment, totalment fora de context. Bé, després de la guerra, evidentment, el general Prim va continuar sent una punt de referència, perquè, clar, és el primer president d'un Consell de Ministres espanyol que hi ha hagut, català, i per tant, doncs, és un personatge realment destacable. A més, el ser un general, tot i que era liberal i de, diguem-ne, tendència, doncs, molt democràtica, doncs era monàrquic, i per tant, doncs, un règim com el franquista, doncs, que segons quins documents sortia que era el reino d'Espanya encara, tot i que hi havia un general al front, doncs era un personatge que estava realment encara a la boca de molta gent, i no es va canviar el nom de la plaça ni es va fer cap altra alteració pel referent del general Prim. Llavors, l'Antoni Pedrol Rius, que sabeu que era un advocat que va estar molts anys a Madrid i era un personatge realment destacable dins el món de l'advocacia espanyola, doncs va fer un treball que es va publicar a l'Associació d'Estudis Rosencs l'any 1960, ara fa 60 anys, doncs aquest que diu Estudio sobre el proceso de asesinato del general Prim. Com veieu aquí, aquest llibre està editat a l'associació i és un intent de recopilar, de fer un resum, un cop d'ull a tot el procés que es va fer després de la mort del Prim, tot el tema, doncs, de la investigació que es va fer al seu moment, una investigació que va ser realment poc reeixida. Aquí veieu, per exemple, doncs, aquí el senyor Pedrol, aquí que està a la fotografia en color de la part de dalt, parlant en públic al círcul, acompanyat, doncs, de diferents persones. El senyor del bigoti, més cap a la dreta, és un personatge que té relació també encara amb el general Prim i que va ser el senyor Carles Tovella, va ser el comissari de l'any Prim que es va fer fa uns quants anys. Bé, com he dit, continuaven sortint opuscles, aquests, per exemple, editats del Joan Maria Gort, com sabeu d'allí, que tenia el Campaneret, tenia un petit quiosc de venda de publicacions, de revistes i això, i era un publicista molt destacable, que també feia de periodisme, i com veieu aquí va publicar tot un seguit de fulletons dedicats al Prim, per exemple, doncs aquest diu, Misterios de la història, la muerte de Prim, no? Això és del començament de l'any 54, motiu de la dia, al fi del llibre de l'any 54, doncs, i amb aquest fulletó, doncs, veieu que diu Contiene, Fortuny, Prim en Castillejos, en Reus, i després que amb altres publicacions que va publicar, Prim juzgado por Moret, també fet pel Netero Ribas, que era de l'Acadèmia de la Història, que li va fer aquests textos, també dedicat al de Mauri i altres, i també veieu que hi ha tot un altre llibret fet per aquest Netero Ribas d'Odona i Prim, que està tret d'una sèrie que es va publicar al Diari de Barcelona. Evidentment, aquest llibre del senyor Pedrol Rius va tindre una gran repercussió, va ser molt llegit al seu moment, i va publicar, diguem-ne, una mena de complements o d'edicions més comercials, perquè l'edició dels Rosencs era una edició bàsicament pensada pels subscriptors i vendes puntuals a les llibreries, i va fer aquest llibre, veieu aquí l'edició Estebas, va publicar Los asesinos del general Prim, aclaración de un misterio histórico. Va publicar aquesta primera versió l'any 60, coetàniament el llibre publicat a Reus, i després l'any 71 va publicar una altra versió, veieu que més o menys el títol és semblant, la següent edició 71 és més dramàtic, amb el títol pintat com si fos sang, que cau. Bé, el que és curiós és que aquest llibre acaba dient ¿Quién mató Prim? Misterio. Per tant, la seva recerca diu que en mató Prim no ho acaba de dir, no acaba de dir-ho perquè no es va saber, exactament encara no se sap avui en dia, hi ha molts culpabilitzables, però no se sap bé qui va ser el que va ordenar l'assassinat del general Prim.
I encara en Pedrol Rius, 10 anys després de la segona edició d'aquest llibre que hem vist abans, doncs va publicar encara aquest altre llibre, de Qui mató Prim, doncs acaba dient el mateix, que no sap qui el va matar. Per tant, és un títol una mica enganyós aquest de posar Qui mató Prim, quan ves el llibre esmenta diferents personatges, però no fa acusar ningú. Suposo que com a advocat no es va atrevir a fer una acusació, tot i passar tants anys com havien passat. Aquesta època dels anys 60 també es va parlar també de portar els restes del general Prim a Reus. A mesura que s'ha aproximant-se la data del centenari de la seva mort, l'any 70, doncs es va intentar portar, en alguns moments es va fer unes gestions per tal de poder portar les restes del general Prim, que estaven a Madrid, en una església de Madrid, en la qual hi havia un panteó de fills destacats d'espanyols allà, que es veu que havien de fer obres, que sigui, aquesta basílica de Totxa va pensar que es podia retornar alguns d'aquests monuments funeraris i es va parlar amb Reus per tal de poder-lo portar. Com veieu, aquí es va fer una comissió d'honor, que evidentment qui era el president, el jefe de l'Estado. I es va intentar, de fet vam intentar, amb motiu del 150 aniversari del naixement de Prim, va intentar portar, i per situar-lo al costat, a la plaça o annexa gairebé al que és l'edifici del Santuari de Misericòrdia de Reus. Passa que hi va haver unes dificultats importants, tot i que, com veieu aquí, hi va haver tot un seguit de publicitat, d'actes oficials per preparar, diguem-ne, que la gent de Reus anés preparant aquesta tornada del general Prim. Veieu aquí que hi ha el governador civil de la província, l'alcalde de Reus, que en aquella època hi ha el Juan Amado i Busquets, i la comissió organitzadora, que un acte de trasllat del general Prim a la ciutat natal, i convida a fer una conferència que li fan fer el Josep Maria Fontana Terrats, que sabeu que va tindre una relació important amb la ciutat, i aquí va fer una conferència al desembre del 60 sobre l'hombre prim i su tiempo. Arran d'aquest retorn possible o previst, l'artista Ramon Ferran va fer fins i tot una medalla commemorativa, veieu aquí que està aquí al costat, Ramon Ferran Pagès, i van posar tots els accents, i veieu que aquesta edició és limitada, de bronze, veieu aquí de plata, hi ha tot un seguit d'elements, però el problema que va ser és que ell ho va fer en català, va posar tot el que és els rètols que sortien a aquesta medalla, tallat i colliment de les fulles mortals del general Prim, i per tant això va provocar que des de Madrid es prohibís aquesta medalla i no es va poder fer, precisament per aquesta causa, simplement perquè la llegenda que hi havia a la inscripció i el nom i tota la llegenda de la medalla aquesta estava en català, i es veu que això no podia ser en aquella època encara. Bé, l'any 66, el Pere Benavent de Barberà, que tenia una certa relació familiar amb aquest personatge que va fer la biografia, que és Macià Vila Mateu, que l'altre dia en vam parlar una mica, és el gran pròcer industrial progressista de Reus, i també era el gran amic que tenia Prim a la ciutat, tot i ser, no era nascut a Reus, però va vindre aquí, va fer unes grans fàbriques de cotó i d'altres productes, i va fer també un dels fundadors del Banc de Reus. Aquest personatge, diguem-ne, era un amic íntim del general Prim, i a més era la persona que, diguem-ne, en qualsevol necessitat que tingués de diners sempre li aportava unes quantitats, i quan venia el general Prim a Reus per alguna circumstància l'allotjava a casa seva, o bé a casa seva, aquí dins del nucli urbà, o bé a fora de la ciutat, que en veurem després. Aquest llibre del seu, diguem-ne, més o menys descendent, el Pere Benavent de Barberà, va ser també publicat l'any 66. Finalment, l'any 70 ja va passar aquest aniversari, aquest centenari de la mort, però no es va portar a terme fins l'any següent, fins al 61, finalment es va tindre l'autorització, es va desmuntar aquest mausoleu que hi havia de Prim, fet pel Plácido Zuloaga, i es va desmuntar d'aquesta església, d'aquesta basílica de Totxa de Madrid, i finalment el febrer, el 15 de febrer, es van començar a enviar aquests elements d'aquest gran monument, aquest gran monument funerari, y diu que este mausoleo debe quedar montado de nuevo para el día 27 de febrero. Per tant, hi ha tota una sèrie de persones, aquí que baix de tot, hi ha tota la relació
tots els personatges que reposaven juntament amb el general Prim, doncs que veieu que hi ha un munt de personatges i això es va desmuntar. Aquí hi ha una fotografia de la portada del diari ABC de Madrid, l'11 de febrer del 71, en el qual veieu que hi ha el senyor Bui Busquets, que és aquest senyor d'aquí, que és l'alcalde de Reus, que està mirant el taüt del general Prim, i aquest senyor que hi ha aquí de perfil amb ulleres és el doctor Vilaseca, el director del Museu de Reus, que també era metge forense del Partit Judicial i que evidentment doncs, va anar amb l'alcalde i una delegació d'aquesta comissió de Reus per tal de poder veure com s'havien tret aquestes restes del general Prim. Quan va arribar a Reus, veieu que això ja és l'Ajuntament de Reus, veieu aquí doncs, que hi ha els mateixos personatges. Aquí veieu que hi ha l'alcalde del Bui, el doctor Vilaseca que està mirant la mòmia del general Prim per aquesta finestreta de vidre, i aquí doncs hi havia un ministre, s'ha anat cap enrere això, aquest darrere amb les ulleres negres era un ministre de cultura, no me'n recordo exactament què era, doncs, que estava fent aquest acte, aquest mirant per com arriba el general Prim a la ciutat de Reus. Evidentment, doncs, com he dit abans, es va començar a remuntar aquest mausoleu. Veieu que és una fotografia feta del Diari de Barcelona del febrer del 71, en el qual es veu que s'estan posant ja gairebé la part bàsica de tota aquesta part escultòrica, i que per tant se va posar al jardí del cementiri, es va instal·lar aquest monument funerari. Evidentment, per tal de poder col·locar el cadàver amb aquest taüt dins aquest monument funerari, se va fer tot un seguit d'actes oficials a la ciutat. Evidentment, el governador civil, l'alcalde, va fer tot un seguit d'un programa de festes. El dia tal, el 1 de març del 71, a la base aèria de Reus arribarà l'avió especial en què s'exporta els restes mortals del general Prim des de Madrid, s'aportarà fins a Reus, i després se farà una exposició al museu sobre objectes del general del Prim, al Palau Municipal se farà una comitiva, és a dir, farà tot un seguit d'elements, s'aportarà el reste del general Prim a la Pilar de Sant Pere, es farà una missa, aquesta comitiva anirà fins a la Rambla Miró, farà tota una mena de desfilada, és a dir, tot un munt d'actes que es van fer en aquell moment, que la gent que senti ara per YouTube, el que sigueu més grans, potser hi vau anar a aquests actes aquí veu d'aquests actes del març del 71, en el qual veieu que tota la ciutat de Reus, diguem-ne, que va presenciar tot aquest moviment, que van portar el taüt del general Prim amb una carrossa, i van passar per la plaça del Prim, tots els ravals, van portar l'Ajuntament, van fer tota una sèrie d'activitats. Com veieu aquí hi ha l'alcalde, hi ha el governador militar, etc., tot un seguit d'activitats, i veieu al fons de tot que hi ha l'estàtua del general Franco, aquesta la tenim al museu, és la que hi havia antigament a l'Ajuntament de la ciutat. Per tant, aquest moviment, que també es va fer un documental, una filmació, per tant, està molt ben documentat aquest retorn, diguem-ne, de més de 100 anys després de la mort de les restes del general Prim a la ciutat. Evidentment, més endavant, l'any 75, es va fer una reforma de la plaça i es va traslladar a l'estàtua que hi havia del general Prim a la plaça, es va baixar del pedestal per tal de fer un seguit d'obres. Sabeu que després va fer un pàrquing a sota, i per poder guardar l'estàtua aquesta van dir portem-ho a l'Ajuntament, però clar, l'estàtua del general Prim amb el braç en l'aire i el sabre no entrava per la porta principal de l'Ajuntament, i van haver de treure una altra vegada el sabre perquè pogués entrar, i va estar, després que el van entrar al vestíbul i el van tornar a col·locar a l'espasa, i va estar unes quantes setmanes, uns quants mesos, per poder veure'l més a prop que mai aquesta estàtua del general Prim. Bé, tot això eren actes commemoratius, però alguns llocs en els quals havia estat el general Prim residint quan venia a la ciutat, van anar desapareixent. Per exemple, aquí veieu, aquest és el mas de l'antic hort de Macià Vila, als afores de Reus, a prop del camí de Salou, que aquest, com dic, quan venia Prim a la ciutat, a vegades anava aquest mas a residir-hi, els dies que estava aquí, i per tant era un mas molt interessant, com veieu, un mas realment espectacular, però l'any 68 es va enderrocar. Es va, diguem-ne,
es va deixar, com molts altres masos importants que hi havia fora de la ciutat, va ser enderrocat i va desaparèixer per sempre aquest element representatiu tant de Macià Vila com també del general Prim. I també li va arribar el torn a la casa natal del general Prim. Cal Olives, la Casa Olives, que és un edifici del segle XVI que havia estat reformat al segle XVII, que és el lloc on vivien la família del general Prim aquí a Reus, la part de dalt de la casa, segurament l'últim pis de la casa, doncs hi havia aquesta casa, com veieu, abans l'hem vist quan l'any 14 es va fer el centenari del naixement, com hi havia un munt de gent i vam col·locar una placa commemorativa. Doncs aquí veieu aquesta casa com era. Molts de la gent més gran també dels que m'esteu sentint, veient, recordeu també que als baixos hi havia una botiga molt coneguda, l'Aliança, que molts d'ells recordaran encara. Doncs finalment l'any 74 aquest edifici el va comprar un banc, el va enderrocar a la casa, per sort se van salvar tots aquests elements decoratius de la façana d'aquest edifici de natal del general Prim, aquests elements del segle XVII, però la casa va desaparèixer i finalment es va fer aquest banc i finalment, actualment, després d'una altra reforma, hi ha el Gaudí Centre. Tot i que hi ha una placa que ho diu aquí, va néixer el general Prim. Un altre dels elements també que van desaparèixer físicament va ser que és el Cal Terrats, que és el carrer de Sant Joan. Veieu aquí darrere tot, aquí baix de tot, això és la Facultat de Medicina actual, que això és una fàbrica que tenia del vapor nou al Macià Vila. Doncs aquesta casa, que després la va comprar la família Terrats i per això la gent el coneixia com Cal Terrats, on va viure i va morir al Macià Vila, doncs aquesta casa també va ser enderrocada l'any 80. És una casa, diguem, bastant espectacular. Jo recordo que aquí a la part de baix de l'entrada del carrer dins hi havia un quiosc de venda de revistes i de publicacions de diaris. Doncs un edifici tan bonic se va enderrocar i per sort una part de l'edifici de l'antiga fàbrica es va salvar i es va reconvertir amb la Facultat de Medicina de Reus. Però l'edifici aquest, per una llàstima, ara hi ha un edifici que francament és molt més lleig que no pas, poc interessant del que hi havia abans. Bé, els anys ja, després seria ja de l'època de la dictadura de la transició, els anys 70, finals dels 70, encara hi havia, diguem-ne, la part democràtica encara no estava prou assentada i per tant es va permetre que s'enderroquessin construccions com aquesta que hem vist ara, o com el Palau Miró de la plaça del Prim i molts altres edificis que va ser una llàstima que es fessin malbé en aquest període per construir edificis sense cap tipus de mèrit. Als anys 94 i 95, amb una iniciativa del Domènec Soler, que és un publicista de Reus molt conegut, va fer alguns llibres recordant aquest efemèride, un sobre el 125è aniversari de l'assassinat del general Prim, que va publicar l'any 95, i després aquesta altra història del monument del general Prim, la qual explica una mica, juntament amb el Josep Bolesti, que és un altre publicista local, que va fer, entre altres coses, el Diccionari de Rosencs Il·lustres, una mica tot aquest procés, aquesta història de com es va aconseguir fer el monument al general Prim, que com sabeu hi havia una posició local bastant potent i va estar més de 20 anys per poder-se fer el monument a la seva plaça. Evidentment també als anys ja al segle actual, al segle XXI, s'han anat editant més publicacions. De fet no puc explicar-ho tot perquè no acabaria, faríem un seminari, però hi ha algunes coses que sí que puc tenir, que he tingut a l'abast, que són interessants, és com aquest llibre del Jimé Barral i el Tet, que és un autor important de Barcelona, en el qual fa un estudi sobre la relació entre la campanya d'Àfrica, que sabeu que hi va participar el general Prim de manera molt destacada, que va fer Marquès de los Castillejos i entre altres coses, i com sabeu també hi va anar el pintor Fortuny i alguns altres artistes per tal de poder documentar, diguem-ne, gràficament i fer tot un seguit d'obres i de quadres dedicades a aquesta guerra d'Àfrica, i que ens va publicar el 2003-2004, va publicar aquest llibre que és molt interessant, que encara us recomano que el pugueu llegir encara. I també a aquesta època, el 2003, va sortir per mi el llibre de referència, encara avui en dia, que és l'obra del doctor Pere Anguera, el malaguanyat amic, que va fer aquesta biografia d'un conspirador, el general Prim, en castellà perquè tingués més difusió. És un volum realment molt considerable, molt documentat, com no podia ser d'altra manera, signat pel Pere Anguera,
i és un volum que us recomano de qualsevol consulta que heu de fer, algun dubte que tingueu en el prim, aneu a aquest llibre perquè és el llibre de referència, i a més és un llibre que està molt ben estructurat, molt ben pensat, i a més és un historiador que diguem-ne que no és com va fer el Santa Sonara molts anys abans d'una manera crítica, però sí que explica la realitat, i per això va subtitular el llibre com a biografia d'un conspirador, que és clarament el que va ser el general Prim amb una gran part de la seva vida pública. Altres reusencs d'il·lustres d'aquí que coneixem tots, com el Ramon Amigó, també traspassat fa pocs anys i també m'ha guanyat amic, que va publicar també alguna cosa, com aquest article que va publicar l'any 2007, en el qual recordava aquest personatge, l'Ignès que era un personatge que tenia una relació amb el general Prim, que era de Vilaplana, i llavors explica una mica això, que era el didot del Prim, és a dir, que li havia fet de dida, la mare d'aquest Inés havia fet de dida també no només d'aquest fill, sinó també del general Prim, i explica tot un seguit de coses relacionades amb aquest personatge, informacions que sempre són interessants de recollir, perquè del general Prim sempre es pot dir qualsevol cosa, també es menta el Macià Vila, etc. I parlant d'autors reusencs, hi ha l'Alfredo Redondo, Penes, que també va començar a fer també aquest segle ja tot un seguit d'estudis sobretot sobre els voluntaris catalans de la Guerra d'Àfrica, que veieu aquí que va publicar primer aquest llibre, que és el primer que publica, que està en català, que Guerra d'Àfrica, 1859-1860, els 466 del general Prim, en el qual fa un recull realment exhaustiu, buscant tota la informació que hi ha sobre aquests voluntaris catalans que van anar a la Guerra d'Àfrica i que van estar a les ordres del general Prim, i després aquest llibre s'ha publicat en altres versions, també en castellà, etc. Bé, aquí tenim l'escultura aquesta d'aquest monument funerari, que està actualment al cementiri. Aquí veieu quan es va fer una obra de restauració, perquè a l'estar el pati o la part descoberta del cementiri tenia una certa afectació meteorològica, de complicacions de tipus restauració, i va decidir treure'l d'allí. Es va fer un treball de restauració molt important d'aquesta peça, es van netejar molt bé tota la seva estàtua aquí adjacent, tots els elements laterals, es va fer un treball realment exhaustiu, per tal de poder recuperar, perquè hi havia alguns problemes d'humitat que van afectar fins i tot el taüt de plom d'interior que hi havia a la tomba. Aquí jo hi vaig ser en alguna part d'aquest procés i veieu que aquesta finestreta que abans hem vist, aquesta fotografia, el doble que mirava l'estàtua, hi ha aquesta gravada, està gravada aquesta frase, embalsamado por el doctor Simón en Madrid a 1 de enero de 1871. Aquest doctor Simón, no sé si seria familiar de l'actual doctor Simón famós que surt cada dia al telediari, doncs podia ser. Diu, colocado en esta caja en 8 de mayo siguiente. Doncs aquí, aquest doctor Simón va ser el que va embalsamar el general Prim. Va morir, com sabeu, uns quants dies després de l'atemptat, per infecció de les seves ferides, perquè els metges que el van atendre no van saber netejar bé les ferides que havia tingut, i com que era una persona ja una mica gran, doncs va morir a causa d'aquesta infecció provocada per les ferides d'aquest atemptat a la calle del Turco. Llavors, l'any 2012 es va pensar que com que s'havia de portar, de muntar el monument a l'interior del cementiri, doncs se va intentar recuperar amb el possible com estava l'estàtua, perdó, com estava la mòmia del Prim, que estava dins dins tancat hermèticament, en teoria, amb un taüt de plom amb aquesta finestra de vidre. Evidentment el plom havia patit molt per culpa de les humitats, i que veieu aquí que també estava en molt mal estat, que veieu que les peces de roba del seu uniforme estaven molt malmeses, i que hi ha una fotografia en la qual surto jo mirant, tocant a la finestra, en la qual vaig participar com a arqueòleg del museu, i amb diversos tècnics de la Servei d'Administració de la Generalitat de Catalunya vam fer aquesta recuperació, tots els elements que hi havia dins d'aquest taüt de plom. Aquí veieu a la part de baix com vam haver d'obrir per poder recuperar tots aquests elements que hi havia originals. Aquí hi ha una fotografia que vam fer, veieu que també se li havia tancat una dent, li havia caigut cap dins.
i veieu doncs, aquesta cara, evidentment, van posar tot un tractament de conservació, una mica mutatis mutandi, però molt mutatis mutandi, doncs, com ho feien a Egipte, doncs, quan hi havia doncs, algun personatge important que moria, doncs, el doctor Simon en aquest cas hi va fer un tractament realment d'assecament del cos, que s'assequés, que no es podrís les restes seves. Aquí veieu com, després de treure-li tot el seu uniforme, com quedava la mòmia. Veieu que estava realment molt tacat per aquesta descomposició, d'aquesta humitat que havia penetrat a dins. Veieu la mòmia, aquí veieu molt bé les marques que tenia doncs, de la roba que havia portat. Penseu que se'l va col·locar dins d'aquest taüt de plom tancat hermèticament, s'hi van col·locar tot un seguit d'elements, d'uns pots de vidre que tenien barretes de sodi. El sodi és un metall que absorbeix la humitat, que avui en dia encara es fa servir en alguns casos de conservació de productes. Doncs el va omplir de pots d'aquests de barretes de sodi, i aquest sodi va assecar tot l'interior del taüt. Va assecar la mòmia, la roba, tot el que hi havia dins va quedar totalment, diguem-ne, sense humitat, i ho va absorbir aquestes barretes de sodi. Aquí, per exemple, aquí doncs, que hi ha doncs, la corbata, doncs, fotografies que van fer en aquell moment. Doncs, aquí també a la mòmia van veure les marques, per exemple, les marques dels mitjons. Dels mitjons, aquí veu que hi ha a la part aquesta d'aquí hi ha unes marques, que això dels mitjons que portava el cadàver del Prim, que amb aquest assecatge, amb aquestes barres de sodi, es va ressecar i va comprimir la carn del Prim. No només als braços, sinó també en altres parts del cos. I això va provocar que hi havia una marca aquí al coll, que abans hem vist en alguna fotografia, i aquest senyor, el Francisco Pérez de Avellán, un periodista, que després va morir pocs anys després, doncs va dir que això l'havien escanyat, que no havia mort del tema a causa de la infecció de les ferides, sinó que va fer un llibre que es deia Prim, la mòmia profanada, en el qual a partir d'aquestes fotografies que hi havia, doncs, que es veia aquestes marques al coll, que eren simplement de la roba que portava el general Prim, que es va assecar i li va marcar, igual que li va marcar els mitjons a les cames. Doncs va fer un llibre i després doncs, va fer tota una sèrie de polèmiques, de més que s'havia mort escanyat i no l'havia mort per causes, diguem-ne, conseqüències de les ferides. Després, el 2012, doncs, va fer també una placa d'homenatge al que es va fer el general Prim a Madrid, en el qual doncs, va anar l'alcalde de Reus, aquí veieu l'alcalde, que està inaugurant amb l'aleshores alcaldessa de Madrid, inaugurant aquesta placa amb aquest medalló que hi ha dalt de tot, que és del Ramon Ferran, doncs, que finalment va poder fer un medalló però gros, dedicat al general Prim. Doncs aquesta placa està col·locada al carrer de Marquès de Cubes, doncs aquí l'Anna Botella i l'alcalde de Reus fent la inauguració, i després dos personatges que es van vestir a la manera dels voluntaris catalans de 1860 i van fer una mena d'homenatge, diguem-ne, simbòlic al seu general. Aquest motiu del bicentenari del naixement, el 2014, doncs per fi el Ramon Ferran va fer aquesta edició que hi ha de Joan Prim i Prats, amb aquesta evidentment ja ho va poder fer tranquil·lament en català. Veieu aquí, bicentenari de general Prim, van destruir la seva vida i les seves idees. Veieu aquí doncs, hi ha un personatge que agafa una destral i talla un arbre, una mica simbòlicament representat aquest assassinat, aquesta mort del general Prim doncs, amb aquest centenari del seu naixement. Evidentment, el 2013-2014, amb motiu del bicentenari del naixement del general Prim, se van fer moltes coses a Reus. I, evidentment, com no podia ser més, el Carnaval de Reus, com sabeu que al Carnaval de Reus surt tothom, doncs van fer una sèrie de cartells. Veieu aquí doncs, que hi ha diferents personatges de la ciutat, entre ells doncs, l'alcalde i alguns regidors que ja no ho són actualment, i també veieu aquí al final hi ha Renoi. Vaja. Hi ha el Prim amb unes ulleres d'aquí de sol, l'estàtua del Prim, també el Cantamar el 2014, que amb el general Prim tocant la guitarra, les barraques també, amb el general Prim és un personatge que surt, i fet cada vegada que fan carnaval o que fan alguna activitat carnavalesca, sempre hi ha algun grup que canta allò de Prim, Prim, Prim i mort de bala, etc. Tot i que no va morir de bales, però és igual, doncs surten, el carnaval també no respecta ningú i menys en aquest cas
una persona... Veieu aquí que també se'n va al 2013, juntament a poc abans del centenari, veieu que li posen també una màscara, fins i tot jo fan un muntatge, aquell cartell de Carnaval, com veieu que també doncs, li van posar una màscara a la mòmia i un altre cartell, també doncs, amb el general Prim momificat, saludant aquí amb 4 dits només, perquè algun d'ells els va perdre en l'atemptat, i doncs aquí amb el dent que se li va trencar, que li va caure dins la boca, i després al moment de tornar a consolidar la mòmia se li va posar una dent, diguem-ne, una dent ortopèdica. I també el 2014 el tema de la mòmia estava molt fresc i veieu aquí que tot van posar unes venes a tota l'escultura del general Prim a cavall del seu monument. Per tant, i evidentment, que no podia d'altra manera, el Nadal 2013 doncs se va fer un caganer. Sabeu que tothom avui en dia que sigui més o menys important o destacable, o bé que té una gran anomenada, fins i tot el Trump, aquest Estats Units també té un caganer, doncs li van fer un caganer dedicat al general Prim, que van fer servir una fotografia, aquesta que veieu a la part de dalt, en la qual el general Prim s'asseu una mica a la manera, diguem-ne, mascle aquesta de seure així, amb les cames obertes, d'esquena, doncs els autors d'aquest caganer doncs el van aprofitar per fer-li aquesta representació, diguem-ne, aquesta de broma que es fa sempre amb aquest tipus d'imatges, no? Evidentment, doncs, també hi va haver actes, diguem-ne, seriosos, sense ni el carnavalescos, ni de broma, ni d'això, com aquesta commemoració del bicentenari del general Prim, del naixement. Veieu aquí doncs, va fer servir aquesta imatge del general Prim, doncs, que és destacable, doncs, aquesta postura doncs, també d'ell, amb les mans damunt d'un plànol, etc. I aquí hi ha un programa d'activitats que es va començar el 5 de febrer amb un acte acadèmic i es van continuar fent al llarg d'uns quants mesos. Durant gairebé tot l'any es van fer tot un seguit d'activitats dedicades al general Prim, va ser l'any Prim. També el Centre de Lectura, com no pot ser altre, doncs un d'aquests actes va fer el Centre de Lectura, es van fer unes jornades d'història dedicada al general Joan Prim i Prats, personalitat política i militar, des del 13 al 15 de març del 2014. Com veieu, doncs, hi van participar la Mercè Costafreda i el Joan Navalls, historiadors reusencs, hi van participar de fet moltes persones, i es van fer una sèrie de conferències i d'activitats, entre ells van fer el Marc Ferran i jo van fer una conferència sobre el general Prim també aquí al Centre de Lectura, també doncs, el mateix Mercè Costafreda i el Joan Navalls van fer unes conferències també, etc. Diferents, el Ramon Arnabat, de la URB en aquell moment, etc. Va fer tot un seguit de conferències dedicades a aquestes jornades d'història dedicades al general Prim. També, a motiu d'aquest bicentenari del naixement, es va fer també una edició d'un petit fulletó dedicat a la bibliografia de Prim, que també va escriure alguna cosa, va fer alguns informes i va publicar algunes memòries de la seva estada en una d'aquestes guerres que va ser assistent o va participar. Doncs aquí es va editar aquesta bibliografia que es podia trobar a les biblioteques de Reus, tant a les biblioteques públiques de la ciutat com també a Centre de Lectura, i per tant era important que la gent pogués recórrer, pogués anar a les biblioteques i saber què hi havia publicat pel mateix general Prim o sobre ell. Penseu que el general Prim, per exemple, va fer uns discursos, també va fer una memòria sobre el viatge militar a Orient, que es va publicar l'any 55, és a dir, la seva gestió a Mèxic, és a dir, va fer un seguit de llibres també, tot i que no era que fos un gran escriptor, però també va fer publicar algunes coses, i aquí es va recollir la bibliografia feta per ell i sobre ell, i per tant encara és un opuscle que evidentment s'hauria d'actualitzar, però que té un servei destacable. El mateix Daniel Pinyol, que abans hem esmentat, aquest llibre que va fer sobre els voluntaris catalans que van participar a la Guerra d'Àfrica, els del general Prim, doncs juntament amb el Ferradonda, juntament amb el Daniel Pinyol, van fer aquesta edició d'un seguit de cartes, moltes d'elles conservades a l'Arxiu de Reus, i aquestes van publicar 90 cartes del general Prim, no evidentment de la seva mà, només algunes, la major part d'elles són fetes pel seu secretari corresponent, però sí signades per ell, per tant són cartes que ell va emetre o va fer enviar a diferents personatges de la seva època, i és un treball que més destacable també que aquesta edició de les 90 cartes firmades pel general Prim.
I també doncs, s'han fet de tot, veieu que aquí també s'han fet novel·les, evidentment, doncs aquesta del Josep Bages. Perdó, això no és una novel·la, la novel·la és de Santa Maria, que és aquesta, que diu El sang del prim, el retorn de l'Almogàver, passa que m'he confós perquè el personatge que surt aquí disfressat, diguem-ne, de Frank Tirador, aquest senyor que d'aquí, és precisament el Josep Bages, per això m'he confós jo. Però és una novel·la de la Santa Maria, que és un conegut cantant, doncs, que fa tota una cosa molt, molt curiosa, que fa doncs, sortir aquest assassí, diguem-ne, aquest personatge doncs, que fa relacionar amb el prim i surt a la ciutat. I el mateix Josep Bages, que aquí surt fent més o menys de Frank Tirador, doncs va fer un llibre que és un recull d'articles publicats a motiu d'aquest any del general Prim. Veieu que el títol del llibre també és significatiu, és De prim a plim. No és una cosa de broma, sinó que sabeu que el refresc aquest de fruites que es va fer molt popular a Reus, el plim, doncs, de fet, a la propaganda que es feia al seu moment se feia servir una frase que s'havia fet servir a l'època del prim, que és a mi prim, i la publicitat sortia a mi plim, jugant amb aquesta sonoritat bastant semblant. Veieu que el Josep Bages va fer aquest recull d'articles, diu Viatge d'un insòlit criminòleg al país de la fantasia i de fruites, que és aquest el plim, doncs parla molt d'aquest personatge que abans hem esmentat, aquest periodista que diguem-ne que es va inventar que el prim l'havien escanyat doncs, quan estava encara recuperant-se de les ferides. Evidentment, doncs, es va fer també una exposició al Museu de Reus amb motiu del Bicentenari, una exposició que va tindre una aportació bastant important d'obres i d'objectes relacionats amb el general Prim. Es va fer doncs, aquest logotip del Bicentenari del general Prim, va tindre una gran repercussió també a nivell de Catalunya, a nivell de l'Estat, van vindre també molts objectes que havien estat de la seva família, que tenen avui col·leccionistes de Madrid, que tenen una mena de col·lecció molt destacable d'obres del general Prim, i també familiars i descendents del general. I finalment van publicar, el 2014, van publicar també aquest catàleg de l'exposició, Joan Prim i Prats, és una exposició doncs, que té un catàleg realment que vam intentar fer un recull considerable de la seva vida, un resum de diferents etapes de la seva activitat política, militar i també humana. I també es va fer a Madrid, amb motiu d'aquest bicentenari, doncs, organitzat per un personatge d'origen reusenc també, es va fer un cicle de taules rodones a Madrid a motiu d'aquest bicentenari, per tant va tindre repercussió no només a Reus i a Catalunya, també a la capital de l'Estat com a president d'un Consell de Ministres que va ser al seu moment. Evidentment, a Reus també, aquest any, va servir per moltes coses, a part de fer cartells del Carnaval i de fer moltes coses, van fer també col·leccions de postals, que van fer el Carrer Kondo, va fer tot un seguit de col·leccions d'imatges, aquí veieu aquesta fotografia d'aquí, que hi ha aquesta postal, és el moment que estan col·locant l'estàtua, això és el 31 de desembre de l'any que es va col·locar l'estàtua i que està a punt de col·locar-se dalt del pedestal, i després a partir doncs, de gravats i de fotografies i lithografies que hi havia sobre el general Prim, sobretot la seva etapa a Àfrica, que és l'etapa més coneguda del general, doncs també va fer unes quantes postals per col·leccionista. Evidentment algú se va córrer de fer servir aquestes fotografies de la mòmia del Prim, que no precisament surt massa favorit, amb aquests part dels ulls aquí tan ablanquinada, doncs algú se li va córrer de fer uns punts de llibre. Veieu aquí doncs, que són, diguem-ne, susceptibles de ser criticat, fer servir aquesta imatge, però a mi la van fer. Al Sant Jordi del 2014, doncs algú va fer una col·lecció també de punts de llibre dedicats al general Prim, amb aquestes, en lloc de posar un retrat d'ell, com als altres llocs, van posar uns retrats publicats d'aquesta mòmia del general Prim. El Carnaval següent, doncs el general Prim ja no el van momificar, sinó que el van vestir de Sant Jordi. Veieu aquí que està amb tota una capa i tot un vestit, també li van posar com una mena de caputxa aquí dalt, i el sabre doncs, li van posar una rosa al voltant del sabre, per tant van recuperar una mica, veieu que també van posar una rosa aquí a l'escut de la ciutat, etc. Per tant, doncs, el Carnaval no sempre té una sàtira punyent, sinó que a vegades també té un intent de fer una cosa que tingui una certa gràcia.
I ja gairebé per acabar, doncs aquí tenim una de les últimes coses que s'han fet sobre el general Prim, que és col·locar aquest mausoleu en un espai dins el que la part coberta del cementiri. Quan entres al cementiri doncs hi ha una habitació al costat en la qual hi ha aquest mausoleu posat això, i també es va fer, el 2017 se va fer aquest opuscle, la Carme Vigorra i la Maria Josep Salvador van fer aquest opuscle en el qual hi ha una mica de resum d'història d'aquest mausoleu, d'aquesta construcció feta per Zuloaga, i també es va fer una exposició arran d'aquest llibre, el mateix que es va inaugurar, que es va inaugurar aquí al cementiri, que veu que dalt hi ha les dues autores, i a baix hi ha una visita que es fa, que actualment s'ha fet, enguany també s'ha hagut de fer de manera virtual, de manera, diguem-ne, retransmesa per a la televisió, que és una visita guiada que es fa nocturna al cementiri, en la qual la persona que rep els visitants és un personatge, un actor vestit del general Prim. Aquí veieu que el col·lectiu de Gata Borda cada any fa ve el mateix personatge o un altre actor de la companyia aquesta de la Gata Gorda, fan aquesta recepció, i per tant sempre està present. També sabeu que hi ha actes festius que també surt una colla que va també vestit de general amb un canó i tira canonades, és a dir, sempre l'element de general Prim està present amb tot i cadascuna de les activitats que tinguin una relació important i que vulguin tenir una certa repercussió. És una figura representativa de la ciutat, juntament, diria que amb el Toni Gaudí, evidentment, amb el Marià Fortuny i també amb l'Eduard Todó, són les quatre figures destacables d'aquest segle XIX tan potent, i el Gaudí és del segle XX també, però aquesta és la figura, diguem-ne, que la gent que ve a Reus, quan fan qualsevol programa per televisió, sempre treuen l'estàtua del general Prim i fan referència a la figura del general Prim i a Reus, la ciutat. Per tant, això és el que volia explicar. He hagut de condensar una mica per tal de poder-ho fer dins en una hora totes les diapositives que he presentat, i espero que s'hagi interessat, i que s'hagi interessat també poder consultar algun d'aquests llibres que he explicat, com el llibre de la Peranguera i altres del Redondo, etc., de treballs que realment encara són realment importants, i que la figura del general Prim és una figura, diguem-ne, que té molt d'interès, que és un personatge que té unes facetes, diguem-ne, destacables i altres bastant poc destacables, i que s'ha de tindre en compte tota la figura del general Prim, el seu context, tota la seva època, per tal de poder relacionar-lo amb una ciutat que evidentment ell es sentia molt reusenc. Sabeu que ja ho vaig explicar a l'anterior conferència, em sembla, que li van comentar una vegada que quan parlàvem castellà s'acceptava molt que era català, i diu, millor que se'n noti que soc català, perquè si jo vaig a Reus i parlo amb accent de castellà, doncs això ningú m'ho acceptarà. Per tant, ell sabia que aquestes arrels catalanes i reusenques ho va tindre sempre molt present a la seva vida, i per tant és un personatge que realment ha estat clau en la història de la ciutat. Moltes gràcies, i qualsevol cosa que vulgueu ampliar a partir d'aquesta documentació que he ensenyat aquí, i si convé me podeu vindre a veure al museu i preguntar-me alguna cosa en directe, que també us podré atendre. Moltes gràcies a tots, i fins la pròxima. Moltes gràcies.